aquests processos de canvi profunds afectin en positiu, òbviament, el conjunt de la nostra societat, però també el conjunt del sector. També hi ha un element que per nosaltres és cabdal, la requalificació professional dels treballadors i les treballadores. En aquest sentit, informar que avui s'ha publicat precisament la licitació del Centre de Formació Professional de l'Automoció de Martorell, un centre que ha de ser punta de llança d'aquesta transformació.